Volem també donar-li una mirada especialitzada, més enllà de la que ja donem, però volem donar-li una mirada especialitzada als micropobles i fer-ho de forma coordinada amb l'Associació de Micropobles de Catalunya. Al final, en un moment de crisi sanitària, en un moment d'adversitat per als ajuntaments, en un moment de disjuntiva, no? Sobre les intencions que el municipalisme amb les seves respectives municipis i ajuntaments volien tirar endavant i que s'han vist estroncats per aquesta crisi sanitària, el que hem de fer és sumar esforços amb tot allò que doni més eficiència en la prestació de serveis de cara als propis ajuntaments. Per això aquesta signatura de conveni de bones relacions entre l'Associació de Micropobles i l'Associació Catalana de Municipis vol donar aquesta mirada especial els serveis que avui prestem a l'Associació Catalana de Municipis, però també, per l'altra banda, vol consolidar aquestes bones relacions.